contentos de haber conseguido quedar campeones de Cataluña por equipos, representando a Beach Tennis Barcelona. Y bueno, creo que ha sido un campeonato muy complicado, pero hemos sabido defenderlo y sacarlo adelante, ronda a ronda, y estamos súper contentos, la verdad. Sí, bueno, en la final tuvimos un partido muy duro contra Gerard Rodríguez y Mireia, y la verdad es que con Eva me sentí muy bien jugando. Empezamos abajo, 4-1, logramos remontar un poco y estuvimos abajo con 3 match points en contra, pero logramos, con mucha presión en el juego, pero logramos ganar el partido y ganar el torneo. Bueno, queremos felicitar también al Club Tenis Ripollet, que ha hecho un muy buen torneo, y a las instalaciones y a nuestro club por apoyar y confiar en nosotros. Sí, de verdad, muchas gracias y bueno, esperamos que este torneo se realice el próximo año. Bueno, com a Federació Catalana de Tenis estem molt contents aquest cap de setmana. Crec que hem pogut gaudir de molts equips i diversos clubs federats de tenis platja que han pogut estar aquí lluitant pels seus colors i defensant-los. I la veritat és que, a part de contents per la participació, també estem contents perquè hem pogut comptar aquí amb grans jugadors de no només locals, sinó també internacionals, com ha estat l'Eva Fernández, que és actualment la 1 d'Espanya i és top 20 del món, i també en Gerard Rodríguez, que ara actualment també és un top 10. Per tant, en aquest sentit, tant en segona categoria com en primera categoria ha estat multitudinària la participació, per tant no podem estar més que contents quan és una de la filosofia de la federació, que procurar per la participació i que quants més equips hi hagi millor i que puguem fer créixer tot aquest esport.